parlem de la primera catalana del Club Bàsquet Granollers, que va debutar a casa en aquesta nova temporada amb victòria davant del Palamós per 64 a 55. Els de Cejané van jugar un bon partit davant un rival complicat que no ho va posar gens fàcil. Els primers minuts el Bàsquet Granollers va notar una mica els nervis del debut a casa, però a poc va entrar en calor i va aconseguir distanciar-se en el marcador. Al final, en l'últim quart, el Palamós va escurçar les diferències, però el Bàsquet Granollers ja ho tenia tot de cara per emportar-se la primera victòria de la temporada. Si la primera jornada debutaven a domicili amb derrota amb l'Unyà, en aquesta segona aconseguirien la victòria important i treballada a casa amb el Palamós. A destacar els 13 punts de la Fita o els 11 de Serratacó.